Quan comencem el dia, és important fer-ho amb calma. No cal córrer. El moviment lent i constant ajuda el cos a activar-se millor. Recorda beure aigua sovint. Una bona hidratació millora l'energia i la concentració. Deixa que la llum natural t'acompanyi. Ajuda el cos a activar-se i a marcar el compàs del dia. Un petit estirament relaxa la musculatura i prepara el cos per començar la jornada. Respira profundament. Una respiració lenta i conscient redueix l'estrès i aporta claredat. Avançar amb calma també és avançar. L'important és moure's de manera segura. Aquest gener comença a poc. Cuida't.